Maria, i lluny de quedar-se a casa, acompanya son pare a córrer. Junts i han participat en 7 maratons. Maria era una nena totalment normal fins que va tindre 18 mesos, fins a aquest moment parlava, caminava, agafava coses a les mans. Una nena totalment normal. Arriba un dia en el que comença a deixar de dormir, comença a deixar d'agafar coses a les mans, comença a rechinar les dents, a autolesionar-se, a mossegar-se. Rebrem la notícia afirmativa de que Maria tenia el síndrome de Rett. Un dia, per casualitat, me l'enduia a córrer en el carro de carrer. Maria, durant el temps que està corrent amb mi, no el pateix ninguna crisi epilèptica, no pateix ninguna apnea, i en aquest moment se nos obria una porta molt gran, no? Des de fa 4 anys, José i Maria han recorregut molts quilòmetres junts. Pare i filla comparteixen una afició, la de l'esport, que els ha dut a participar ja en 7 maratons. Junts han aconseguit fer visible una malaltia poc coneguda i recaptar fons per a la investigació. Darrere del carro de Maria n'hi ha molta gent, moltíssima gent que nosaltres ara mateix no podem veure, però que estan allí, no? Estan allí que indudablement ens donen molta força a tirar endavant. Són moltes les dificultats que esta família de València ha de superar cada dia, perquè Maria els necessita quasi per a tot. Ella no fa res per si mateix, sols tu li poses el menjar en la boca i ella mastega i traga, no? Està connectada al món exterior, no? Ella sap el que li agrada, el que no li agrada, ella es comunica amb nosaltres amb la mirada. Una mirada que es fa més intensa quan son pare li parla de tot el que han aconseguit fer junts. Maria ha arribat més lluny i ha assolit més metres que qualsevol altra persona. Es posa aquesta medalla, que és la medalla de finisher, i es posa la seva pulsera també, que és acredita con café del Ironman de Lanzarote, i d'alguna manera posa en evidència que tindre una tremenda discapacitat no t'impedeix fer grans coses, no? Ni les mirades més impertinents ni la incomprensió de molts els han frenat per a fer el que més els agrada. José i Maria han aconseguit tombar moltes barreres i tindre una vida feliç. Una gran història de superació. Anem ara amb els esports i després veurem l'imponent concert que van fer la nit a